Hasta se la baña. Chan, chan. Hola, mi regalo. Dels 35 anys el tenim aquí a punt, aquí dintre aquesta bossa. Què hi ha aquí dintre? Fratellino. Un parapentístico. Un parapentístico doble. Anem a veure els espectadors. Hola, Sant Martins. Hola. Jo em vaig a volar, me'n vaig a volar, Xumi, me'n vaig a volar. Ara tres, tu. Us deixo el xinocodeiro aquí? Jo li corro la mama, va. Ta, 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 ta. Sí que et sento, sí, hormiga atòmica. Comadreja, comadreja, ¿me oyes? Si voleu, us posaré música mentre voleu. Vinga, va, fot-li, explosions. Mola molt aquest mono. Ai, has de posar els pouets, no, en aquesta cinta? Sí, tens per posar els pouets i tot. Que bo. On vaig així? Per mi, mama. Hola, ui, quina cara de... Hormiga voladora. Ai! Ven pa cá. Tachan. Maleta? Maleta d'escole. Maleta d'escole. Maleta d'escole. Estàs preparada? Ara sí que tinc que embategar el cor ràpid, eh? És la calma tensa, em dic jo, d'això. La calma tensa. No passa res, no hi ha gaire vent. Va de calda? Sí? Sí. Sí, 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 sí. Va, a veure. What? A veure, un moment. Vinga, eh? Cinquet endavant, cinquet endavant. Cinquet endavant, cinquet endavant. Cinquet endavant. Cinquet endavant. Ai, no, molt ràpid, eh? Ah, sí, sí. Ja està! Ja està! Com ho peta, Galda, t'encantaria tu també!